Belluga't per estar on. L'exercici físic és fonamental per estar en forma. Això no vol dir que hagis de córrer una marató. Només has d'evitar portar una vida sedentària. Exercita una mica el teu cos. Per exemple, diàriament pots fer 30 minuts d'exercici si vas caminant a classe, a la feina, o puges escales en comptes de fer servir l'ascensor. Practica algun esport diverses vegades a la setmana. Si és en equip, a més de mantenir-te en forma, coneixeràs gent. Veuràs com així també amplies les teves xarxes socials i el teu estat d'ànim es tornarà més alegre i optimista. Una altra cosa, dedica menys temps a veure la tele o a passar hores mortes davant l'ordinador. Mantén el teu cos actiu. Recorda. Muévete y haz deporte para estar on. És un missatge de Creu Roja Joventut.